L'ampliació de la residència de gent gran de Vilaseca farà que l'equipament passi a tenir de 75 a 87 places residencials, a més de les 25 amb què compta de caràcter sociosanitari. Una ampliació sol·licitada per l'empresa concessionària que va rebre la llum verda del plenari municipal aquest divendres. Aquest va aprovar modificar el contracte de concessió signat l'any 2003, any d'inauguració de la residència. Les noves places es distribuiran en dues habitacions dobles i 8 individuals i se situaran en l'espai que ocupen ara mateix una de les terrasses de l'edifici. Un fet aquest darrer que preocupa els diferents grups de l'oposició que van reclamar que s'estudiï si és el millor espai on dur a terme l'ampliació. També es va reclamar al govern municipal que es vetlli perquè les noves places es puguin concertar amb la Generalitat com més aviat millor. A vegades s'ha de ficar una balança i veure els avantatges i desavantatges quan prens una acció, no? Però crec que l'acció d'ampliar les places és una gran opció, és una bona opció, però si ens poguessin aclarir aquest tema ens quedaríem molt més tranquils. Dues qüestions que el govern va replicar assegurant que s'ha estudiat la millor ubicació possible i que la modificació de contracte ja preveu la concertació de les places el més aviat possible. Els espais que ja cobreixen, no?, de forma àmplia, no?, les necessitats d'espais comuns d'aquesta residència i que no hi havia cap inconvenient a nivell legal en aquest sentit perquè no es pogués fer. El nostre contracte ja especifica que aquestes places, tot i que inicialment són lliures, s'oferiran preferentment al Departament de Salut i al Departament de Drets Socials. El govern també va voler recordar que totes les intervencions que faci l'empresa privada dins de l'equipament revertiran al municipi quan la concessió finalitzi d'aquí a un quart de segle. I després